En desembre de 2019, el ple de l'Ajuntament de Sant Joan d'Alacant ja va aprovar una moció presentada per aquest grup municipal en la qual s'instava a la Conselleria de Sanitat i Salut Pública a construir un nou centre de salut a la parcel·la cedida per a aquest propòsit entre els carrers de Sant Miguel de Tarazona i Clara Campoamor, tal com està previst en el Pla General, així com la sol·licitud que l'actual servisca com a centre d'especialitat. També es va acordar traslladar a aquesta conselleria la necessitat d'incorporar el punt d'atenció continuada i una oficina de farmàcia en servei d'urgència al nou centre que van ser propostes de la regidora d'ací de Sanitat d'aquest municipi i nosaltres les vam acceptar. Tal com s'exposava a la moció, existeix una demanda social d'un nou centre de salut de proximitat, ja que l'ampliació acabada fa poc de l'actual centre de salut és insuficient en termes del servei prestat i d'accessibilitat, ja que no té connexió amb transport públic, hi ha poc espai dedicat a aparcament de cotxes i tampoc té instal·lació per a estacionament de vehicles alternatius al cotxe, com poden ser les bicicletes o patinets. Tot això suposa un gran inconvenient per a la gent gran i amb malalties o problemes de desplaçament. El centre de salut de Sant Joan es va construir, recordem, l'any 1985, quan el poble de Sant Joan d'Alacant encara tenia una població d'11.500 habitants. Actualment, quasi 35 anys després i amb més de 23.000 veïnes i veïns, es fa urgent tindre un centre de salut modern, accessible i suficientment gran com per a rebre una important afluència de pacients diària. L'any 2020, la Conselleria de Sanitat Universal i Salut Pública va fer públic que destinaria 658 milions d'euros a la millora i nova construcció d'infraestructures sanitàries mitjançant el Pla Créixer Més. Aquesta reedició del Pla Créixer original preveu un total de 96 actuacions, 58 de les quals es realitzaran en centres d'atenció primària i 38 en hospitals, que suposen una millora de la sanitat pública valenciana, però malauradament per a Sant Joan no estava contemplada cap millora. Considerem que s'ha de treballar ja en la inclusió d'un nou centre de salut per a la inclusió del mateix en un futur pla de la Conselleria i així comptar amb l'oportunitat de subsanar les mancances del centre de salut actual i complir amb una demanda històrica i molt esperada per moltes veïnes i veïns de Sant Joan. És per tot això que proposem els següents acords. Que l'Ajuntament treballi per adherir-se a un futur pla Créixer d'infraestructures sanitàries de la Conselleria de Sanitat Universal. Recorde que el pla Créixer Més actualment és fins l'any 2023, per tant, enguany i l'any que ve hauria de treballar-se una proposta sòlida per a la Conselleria, demanant precisament la construcció d'un nou centre de salut per a Sant Joan. Instar la Conselleria de Sanitat Universal i Salut Pública a construir el nou centre de salut a Sant Joan a la parcel·la cedida per a aquest propòsit entre els carrers Sant Miguel de Tarazona i Clara Campoamor, tal com està previst al Pla General. Sol·licitar a la Conselleria de Sanitat Universal i Salut Pública que el nou centre de salut compte amb un servei d'urgències, ja que l'augment de la població és insuficient el que es troba al centre de salut de Mutxamel. Traslladar aquests acords a les gerències del Centre de Salut de Sant Joan i a la de l'Hospital de Sant Joan, així com la Conselleria de Sanitat Universal i Salut Pública. Bé, simplement nosaltres venim a reclamar bàsicament el mateix, o per un recordatori millor, del que ja se va aprovar en 2019, que malauradament no es va materialitzar encara en el nou centre de salut. Des del nostre punt de vista, un centre de salut accessible en el centre del poble, tal com estava previst, és el que necessitem, ja no només per una qüestió d'accessibilitat, sinó per l'augment de població que s'ha donat, ja no només en Sant Joan, sinó també en Mutxamel, i que per tant podria donar servei a una quantitat de població inclús superior a la de Sant Joan. I després el que proposem, i vam proposar en 2019, que vam tindre el suport d'aquest consistori, era que el centre de salut actual se convertirà en un centre d'especialitats. Actualment, totes les persones que hem d'anar a l'otorrino o a qualsevol especialitat hem d'anar al carrer Girona d'Alacant, que tampoc té precisament facilitats en la seva accessibilitat, pense que
caminar cap a un sistema més descentralitzat és positiu i millora la qualitat del servei enormement. I en el cas de Sant Joan, el nostre centre de salut podria ser un lloc precisament idoni perquè podria donar servei ja no només, com he dit abans, a la gent de Sant Joan, sinó a la gent de la platja d'Alacant i gent de Mutxamel que actualment ha d'anar ahir al carrer Girona i que tindria un servei de proximitat en el nostre municipi. Simplement demano el vot a favor. Gracias. Señora Gueitos, tiene usted razón. Nuestro centro de salud no rinde lo que debería, no presta una asistencia adecuada al número de habitantes de nuestro municipio. La ampliación realizada no ha sido suficiente y los vecinos de San Joan siguen sin estar bien atendidos en el plano sanitario. Ahora bien, no vamos a apoyar su moción. Obviamente la atención es mejorable. Es mejorable, sí, soy la primera en decirlo. Somos de los primeros en los que cuando llamamos al centro de salud pues nos cuesta un poquito conseguir esas citas telefónicas. Pero bueno, vamos reivindicando desde nuestra situación. Pero sí que es cierto que a día de hoy, cuando el centro de salud ya está construido, no es necesario a día de hoy tener un segundo centro de salud. Que se pueda pensar de cara a un futuro. A día de hoy no es necesario. En un futuro que nos toca otro porque San Joan crece, obviamente seremos los primeros en defender, no uno más ampliado, o sea, a lo mejor necesitamos un segundo centro de salud con especialidades, con el PAC, obviamente estaremos ahí para apoyarlo, pero creo que a día de hoy no es necesario un nuevo centro de salud porque recoge todas las necesidades sanitarias de la población, con lo cual el Grupo Socialista votarà en contra. Me sorprèn l'actitud dels grups municipals que formen part del govern, no? Nosaltres hem vingut així a parlar de la realitat. Evidentment, nosaltres hem parlat en treballadors i treballadores del centre de salut, hem parlat en els usuaris i les usuàries. Òbviament, hi ha hagut una millora. És que qui està negant això? És que no entenc el posicionament principalment perquè nosaltres hem presentat una moció en positiu que, a més, no fa cap tipus de valoració més enllà de que és insuficient el que se té, però és que no és una valoració que estiguem fent avui a 2022, a 30 de maig de 2022. La vam fer en 2019 i la vam fer anteriorment a que se plantejara l'ampliació. És a dir, la situació és insuficient. Òbviament s'ha millorat moltíssim i l'atenció sanitària que se té en aquest país gràcies al compromís dels funcionaris, dels treballadors i treballadores públiques, bàsicament. Perquè el que ha tingut que suportar el sistema de salut valencià no està escrit. I, òbviament, sabem que venim d'on venim i d'una gestió de la qual som tots conscients de la que venim. D'una gestió que buscava la privatització del servei i que s'han privatitzat serveis concrets i que este govern està recuperant. Però és que així no hem vingut a fer aquest tipus de valoració perquè entenem, òbviament, que cadascú les pot fer en la seva intervenció, però que el que toca per a buscar el major consens polític d'aquest consistori era simplement fer aquesta proposta i portar-ho així com un element més de pressió al govern valencià, òbviament. I estem fent el que toca, perquè a veure si perquè el nostre partit estigui en la conselleria, a veure si nosaltres ara ens hem de posar un punt a la boca. No? Nosaltres estem així i ens han votat els santjaners i santjaneres. I estem així per a representar principalment els seus interessos. I és a ells i a elles a les quals ens devem. Per tant, nosaltres, i ho hem fet ara, i ho hem fet en moltíssimes ocasions. I quan s'han presentat propostes així que posaven damunt la taula necessitats en contra del plantejament d'alguna conselleria, nosaltres les hem donat suport si tocava donar suport. Aleshores, no entenc i honestament me decep absolutament l'actitud que s'ha pres en aquesta qüestió, perquè crec que és un tema clau, té una infraestructura clau per a millorar l'atenció primària en este municipi, en Sant Joan, i
que els grups municipals no volen votar a favor, volen votar en contra i no se sap molt bé per què. Pues bé, vostès sabran. Nosaltres continuarem fent camí amb vostès o sense vostès. Gràcies.